m'acompanya el president de la Fira, Sergi Clavell, que després us farà una presentació més concreta de les peces més destacades que podem trobar a l'edició d'enguany, que tindrà lloc del 4 al 8 de març a la Sala Gran de Drassans. I, en primer lloc, volia agrair la confiança que han depositat de nou els expositors de Fama en aquesta 6a edició i, en segon lloc, vull destacar la gran varietat i qualitat de les peces que s'exposaran a Fama amb mobiliari, escultura, pintura, ceràmica, joies i llibres. Això reforça el paper d'aquesta fira com una referència en el món de l'art modern i antic, pels col·leccionistes privats, els museus, pel sector de la decoració i l'interiorisme i pels amants de l'art en general. El Sergi us donarà després detalls de les peces més destacades que trobareu a la fira, que cal dir que aquestes peces estan revisades abans de començar la fira per un comitè d'experts. I aquest comitè d'experts sempre volem recalcar que no hi ha cap membre que sigui expositor. Llavors és molt objectiu a l'hora de valorar. Després també us volem recalcar que en aquesta 6a edició hem volgut ampliar i reforçar la col·laboració de la Fira amb institucions i entitats que comparteixen amb nosaltres l'objectiu de conservar i valorar el patrimoni cultural, com ara, per exemple, el Museu Nacional d'Art de Catalunya. Aquest any hem fet una col·laboració en la que amb l'entrada del MANAC podràs accedir a Fama gratuïtament i amb l'entrada de Fama també podràs accedir al museu. I també tenim la col·laboració del Col·legi Oficial de Decoradors Interioristes de Barcelona per donar valor de com introduir obres d'art dins de projectes d'interiorisme d'alt nivell, ambaixades, hotels de luxe i edificis importants. Finalment, al dossier que us hem lliurat trobareu el programa d'activitats complementàries per fer una mica més dinàmica la fira, que el Sergi també ho comentarà després. I ja acabo passant-li la paraula al Sergi i també us volia recordar que el dia 4 a les 4 de la tarda hi ha una visita en exclusiva per a premsa, que us esperem i així us ensenyarem totes les peces que tindrem allà a la fira. I a les 6:30 és la inauguració, que comptem amb la presència de la consellera de Cultura i el senyor Pepe Serra, director del Museu Nacional d'Art de Catalunya, entre altres representants d'institucions culturals. D'acord? Una miqueta de les peces que ens portaran gent. Estem allà un gran. No sé si funciona des d'aquí. Vale, comentem una miqueta per sobre. La llista aquesta vegada s'ha repassant. Insistiré molt, i em sap greu, amb el tema de la qualitat, però és que és veritat. I és que és molt fort i és molt important i no ens n'adonem de la qualitat que està apareixent en aquesta fira i de les peces. El Quall de Borgonya, que ara està presentant al MANAC, bombo i platillo, que ha penjat la nova incorporació, que l'han restaurat, que és fantàstic, això el va comprar Fama l'any passat. El MANAC ha estat tot el dia amb Instagram, això, i això no té res a veure amb nosaltres, no els hem demanat que coincideixin amb la fira, no té res a veure amb res. Ells van venir a la fira, estava allà penjat, el van comprar i ara l'estan presentant de la gran compra. Algunes de les peces que presentarem ara són aquestes, aquest any. Aquí primer tenim el Botero. Carbones de Botero, i dic, obres de Botero, no n'hi ha. Quan apareixen això, apareixen de no, és que a Nova York s'ha subestat un dibuix a Botero i tal, i llavors tothom, que fantàstic, això ve de la col·lecció catalana, i quina pèrdua de patrimoni, ui, molt que és la col·lecció catalana s'ha anat a vendre a Nova York. Està sortint un dibuix a Botero a Barcelona, a Fama, la setmana que ve. Raríssim, fantàstic, això és una peça que aquesta persona, el Sadurní, l'hagi guardat per portar-la aquí, em sembla un honor i em sembla preciós i tant de bo trobi comprador aquí perquè aquesta peça s'hauria de quedar. Però és fantàstic. El Manolo Valdés, la Galeria de David Cervelló l'any passat es va parlar molt que va portar un Manolo Valdés a aquesta època també en Fons Taronja, ha patit així, va ser una de les peces destacades perquè Manolo Valdés és un dels artistes que està pujant més, un dels artistes espanyols més pagats, és un tità en el món de la pintura contemporània. Aquella arpillera, aquesta pintura sobre la tela gruixuda, petita així que portava l'any passat amb taronges, que era rara, que era fantàstic i va ser de les peces destacades. Aquest any ha trobat la germana de 2 metres i la porta a la fira. Si allò era una peça important,
Jo no he vist mai una arpillera d'aquest tamany ben bonica així al mercat espanyol i no estem parlant d'arc, estem parlant d'enlloc. Vull dir, és una peça fantàstica i la porta aquí. El Sadurní també porta el Juan Gris. Juan Gris, no sé si cal parlar. Ai, perdó. Aquí, gràcies. Juan Gris no sé si cal parlar gaire, però Juan Gris és quan el cubisme apareix al món, hi ha 3 tios que l'estan fent. Tens Gris, tens Picasso i Braque. Això és a finals dels anys 10 i a la dècada dels anys 20 és el moment d'eclosió de tot això i tal. Després el cubisme segueix fent i als anys 80 segueix veient que està fent cubisme. Canvia la manera de pintar el món, porta l'abstracció, és el primer pas cap a la pintura moderna. Venint de la mà, si seran tot això. Porta un Juan Gris l'any 27, una obra original. Aquesta peça podria estar a qualsevol fira del món i ser una peça destacada. Qualsevol fira del món vull dir que podria estar a Nova York, exposat d'on vulguis, a París, on vulguis, seria una peça destacada. És meravellós. I aquí es presenta aquí. El Plensa n'hi haurà diversos. Hi ha aquest Plensa que és una taquigrafia mixta, després hi ha un Tenco també que és un tiratge que és molt interessant. Però també tornem a peces medievals. L'Albert Palau Antiguitats, el Martí Palau, porta aquest un Blasco de Grany en una peça que el professor Velasco, exconservador del Museu de Lleida, li ha trobat l'autoria, és molt interessant, un fragment de Pradela amb aquest martiri de Sant Blas. Una peça 100% museable, i segueix amb el seu gabinet de gravats, amb el que fa exposicions habitualment i tot això, porta una mostra del seu gabinet de gravats que és molt bonic, aquí hem presentat aquest Goya, portarà una pila. Això està molt bé. Aquí tenim el Pretxol. El Pretxol porta un Sorolla que a mi personalment m'entusiasma, un quadre que conec molt bé, em sembla meravellós. Sorolla està aquí, el seu mestre és Pradilla, Francisco Pradilla, se'n va a Roma. No sé si m'ha seguit llargant massa amb tot això, però bueno, és un quadre que m'agrada. Si m'allargo massa, tu t'atreviràs i m'ho dius, I era un moment que diu, bueno, vés-te'n a Roma, i ell se'n va treballar a Roma i està uns anys treballant a Roma. I quan estava a Roma es va escrivint i llavors ella troba el tenebrisme. I abans de fer l'explosió de llum fa una època tenebrista a Roma, mirant tots els grans mestres del barroc. Amb aquestes cartes li va dir que no està treballant llum, i de cop li diu, mira, he trobat la llum, que és trencadora, és profunda, és provocativa, i li envia aquest quadre. És un quadre que està dedicat a mi maestro Francisco Pradilla, de su amigo Sorolla. I ens l'envia i després a través de la família trobem la carta que li està explicant aquest quadre. És un quadre que a mi personalment m'entusiasma. No sé si això és un tema gaire per premsa o no, però és fantàstic. Ell fa un exercici en què tu entres a unes catacombes i entres, estàs a les fosques, no hi ha pràcticament llum i no t'hi veus res, i a mesura que se'n va acostumant la vista vas veient, i va guanyant llum al quadre a mesura que tu vas mirant. Com passaria entrar a l'entorn. I és un efecte d'un realisme brutal, perquè tu el mires al principi i és tot confós, veus un punt de llum al mig, no entens què passa, i a mesura que vas mirant té un nivell de detall, té un nivell de subtilesa i tot això, i és fantàstic. I és unes catacombes en què estan aterrant un mort, hi ha una dona al mig plorant dolorosa sobre ell, un home picant-se al pit, amb una plorant mirant al cel amb una espelma. És un quadre d'una expressivitat brutal, totalment amb una línia diferent del que estem acostumats a Sorolla, però és fantàstic, com ja diré, que és el quadre que ell usa per explicar al seu mestre mira fins on ha arribat. Llavors torna aquí i tot aquest exercici que està fent de llum, del xoc, d'habituar-te a tot això, l'aplica a l'humanisme que després fan de les platges valencianes i de totes les províncies. Goslan, que surt de l'exposició dels Quatre Gats, que acaba divendres o dissabte, una exposició que ha estat supermediàtica, ha estat un boom tot això, ve amb una proposta, amb un estat molt potent, amb una proposta de seguir la línia aquesta del modernisme, i la Torre dels Quatre Gats, aquí hi ha un Cardona, portarà de tot. Seguim amb dibuix de Ramon Casas, fantàstic, aquí no sé si fins quin punt m'he d'extendre aquí perquè la proposta de Goslan crec que ja la coneixem tots i sempre és interessant. Què segueix del Paral·lel? Aquí em falleig perquè em toca parlar-ne a mi i és meu, però és un quadre que acabo d'adquirir, me l'han portat del restaurador literalment abans d'ahir, i em sembla, li he fet una paret especial només per aquest, amb una foto al fons, ja ho veureu, he fet una proposta només per aquest quadre perquè em sembla genial.
És un quadre que Tarruella és un pintor que es dedica sempre a pintar platges, a pintar toros, bàsicament platges i toros. L'any 29, Exposició Universal de Barcelona, els 10 anys de la vegada de la canadenca, tothom està amb la modernitat i tothom està que vol impressionar i tothom està fent la platja més gran i el barco que navega més bé i està fent tot això. I aquest de cop se'n va al paral·lel i fa aquest quadre que és una vista del paral·lel a la fàbrica del carrer Mata, que és un quadre que s'escapa totalment el que s'està fent en aquell moment d'un verisme, una cosa d'anar en aquell moment allà i pintar la fàbrica. I aquí la foto aquesta encara estava brut, però net, és que ha sortit una llum al fons i una posta de sol que és preciosa. I a més, clar, tu aquí tens la fàbrica, l'edifici que hi ha al davant en blau és el Cafè Teatre Apolo, el Gran Cafè Apolo, que hi era en aquell moment, i davant tu tens tota la gent creuant, que ha sortit hi ha detalls de famílies amb gossos creuant pel mig, amb nens, amb carros de cavall i cotxes i trolebusos avançant. És la modernitat pura i dura, fet l'any 29, i a més clar, això és la fàbrica, això és una termoelèctrica, que és una de les que s'apunta a la canadenca 10 anys abans, que va ser el centenari de la canadenca. Barcelona es queda sense electricitat perquè es tanca aquesta fàbrica. Quan la canadenca passa de la vaga de Lleida i totes les províncies, Vic, tot això, i arriba a Barcelona, la primera que s'apunta és aquesta. A partir d'aquí hi ha el gran apagón de 15 dies i aconsegueixen la jornada laboral de 8 hores. Passen aquí, o sigui, és que és el 10è aniversari d'això, és l'exposició universal, no sé, és un quadre que també l'acabo de rebre, però estic enamorat d'ell, em sembla fantàstic. El Santiago Rossinyol sabem que en tindrem diversos, no sé si n'hi haurà 2 confirmats, potser algun més. Aquest és dels anys 30, aquest és de l'època de Jardins, l'altre és l'època de Girona, el que portava de David Cervelló, que és la mateixa que portava el Manuel Valdés, aquell fantàstic taronja enorme, i Joaquim Mir, que portava el Galleda de Junyent, com portava el quadre de Plensa. Mir n'hi haurà diversos, també sabem que n'hi haurà un altre de l'època quan està al sanatori de Tarragona, una de les millors èpoques junt amb la Mallorca. Hi haurà un quadre molt important, a més amb una història molt bonica, fantàstic. I aquí seguim amb això, Guinovar l'any 58, no sé si ja s'ha acabat el 10 al 7 o està a punt d'acabar-se, però aquí és el període encara de 10 al 7, no sé si acaba el 58, 59, no recordo. Però és el període de 10 al 7, o sigui, és el període en què Tàpies, Clavé, Guinovar, Saura, tot el grup aquest creen un llenguatge que després es desenvolupa cap al que són i pel que és conegut l'art català dels anys 70. Això s'està gestant aquí, és un quadre d'aquesta època, a nivell històric és fascinant. Però seguim la mateixa galeria que portava el Plensa i que portava el Mir, porta un Martí Alsina, seguim la pintura clàssica, pintura del segle XIX, paisatgisme. Un altre Plensa, del Petritxol, fantàstic, un paper cofrat, encolat, aquí es veu blanc, el natural és un cervell amb unes estampes vermelles, és impressionant, fantàstic. I el Barceló que va sortir al mercat es va vendre superràpid, de fet el van treure al mercat ells, el van vendre superràpid fa 6 o 7 anys, s'ha revaloritzat i la família ara el vol vendre per més d'això i és una cosa que és normal perquè val més i llavors l'ha agafat de la família i el torna a posar a la venda. Una peça molt important. Seguim amb Moleiro fa aquesta proposta cada any fa edicions facsímils de llibres molt importants, fa edicions d'aquestes amb superalta qualitat, amb papers semblants, amb materials semblants, fins i tot els acabats són llibres preciosos. Fa una proposta de diverses publicacions, no sé què any farà alguna xerrada de Moleiro? Aquest any de moment no? Però sempre són estants que i a més, de cara a nou col·leccionisme de llibre, bibliòfil i tot això, són dels grans editors de facsímils d'Espanya. Palau Antillons aquí entreuen a la línia més d'antiguitats, així com les pintures més fàcils que portaran, les antiguitats sempre anem tots, i jo m'incloc, amb aquest salto de mata a l'últim moment, estem tots intentant tancar últimes compres, apretant les famílies i si es ven anar per arribar a la fira per portar peça més fresca. Aquí és una mostra de la línia.
des de la creu aquesta fantàstica, que a mi personalment ja sé que és un tema que pot semblar molt popular, però em sembla supermodern, superfresc. La creu aquesta amb els claus, peces de plata del Sandoval, que porta una col·lecció d'encensers molt boniques, aquest faristol és preciós. Morters, aquí és una miqueta de mostra. La calaixera per l'antiguitat és molt bonica, és una calaixera de Barcelona, que són els tallers de Barcelona. En aquell moment hi havia uns tallers molt importants a Torrellà, Montgrí, aquella zona, que feien un estil una miqueta més proper al moble provençal francès, per dir-ho d'alguna manera, i Barcelona té un taller que agafeu molt de moble anglès, de tal. Sent el mateix moble, els acabats són totalment diferents, aquest és un moble exquisit. Barcelona. Fernando Pinós i Joan i Joana. Fernando Pinós es va aquesta de la família de Pinós, de Còtzola, del modernisme, que es va separar i té una galeria pel seu compte, però segueix treballant amb la línia del modernisme, portant una proposta així com Còtzola treballa més la part de pintura i dibuix, ell treballa més la part de moble i arts decoratives modernistes. Sempre porta estants interessants i a més és un tema que és menys conegut que la pintura i el defensa molt bé. I anem acabant. Joan i Joana, seguim amb això. Joan i Joana porta tota la col·lecció de vidre galer, de modernisme, de figures, bastons, que és molt interessant. Joieria Vendôme havia deixat de venir, torna a venir aquest any. És una joieria de joies antigues d'Espanya de les més importants. Hi ha Sardinero, Vendôme, n'hi ha alguna més, però joia antiga són realment molt grans. I sempre porten peces divertides. Aquí ens han enviat aquesta peça, que són aquests collarets que venia a la caixa amb el collaret i una caixeta d'eines, i llavors tu podies amb dos destornillos convertir-los en alguna altra peça. Llavors tu traies el collaret, els lligaves i es converteix en una tiara, li afegeixes o li treus les peces centrals i són dos arracades, i llavors tu amb una joia tens 7 o 8 combinacions diferents. Són rares de trobar senceres, són rares de trobar tot, és una aquesta que és collaret de tiara. Aquí no sé si es veu bé, però tota la part darrere del fil es pot treure, s'ajunten les dues puntes, es cargolen i et queda una coroneta. Això és un tipus de joia que no s'està fent i és un tipus de joia que es va fer al segle XIX, molt principis del segle XX, es va deixar de fer i és divertidíssim. Tiffany's i Cartier al principi treballaven amb això, és una feinada que no fan, és genial. O Sandoval, la part de portàtica desconeguda, també porta una part de joieria petita, sempre porta joia del XIX, XVIII, XVII, ha arribat a portar alguna joia del segle XVI. Sandoval té molt gust. I joieria Vendôme, que també porta un medalló. Això és una mostra del que ens han enviat i d'algunes peces que hem triat i tot això, evidentment, no cal ni dir-ho, és una fita que hi haurà ja, s'ho ho apuntar més o menys, queden 5.000 peces, 6.000 peces, més o menys. Aquestes cares. Preus, tots. Vull dir, estem parlant de que hi ha de gravats aquests, hi haurà peces de 100 euros i hi haurà peces de cents de 1.000 euros.